El Consell General de Cambres de Catalunya insisteix a reclamar a l'Estat un major esforç d'inversió en infraestructures a Catalunya. Recorden que hi ha inversions pendents, tot i avalar el pacte entre partits que ha permès la presidència del socialista Pedro Sánchez, perquè entenen que aquest obre una oportunitat per l'estabilitat política que necessita l'economia, i troben a faltar referències a aquesta problemàtica que adverteixen frena el creixement econòmic a Catalunya. És positiu que hi hagi un govern a l'Estat. El que ens sap greu és que d'alguna manera amb aquest pacte de govern doncs, no s'hagi encara resolt un dels temes que per nosaltres és molt important i que vam d'alguna manera demanar abans de la investidura, que és el tema de les infraestructures, que no hi hagués un pacte clar d'infraestructures i sobretot de reconeixement d'aquests 45.000 milions d'euros de dèficit d'infraestructures de Catalunya. Des de la Cambra de Valls, que ha estat l'anfitriona de la reunió dels 13 presidents de les cambres catalanes, s'especifica quins són els principals dèficits a la demarcació. Nosaltres hem de reclamar les dues eixos més importants, que són el corredor del Mediterrani, pel que fa que es afecta pràcticament transversalment a totes les cambres i molt especialment al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre. Aquesta jo diria que és la primera que hauríem de dir. A partir d'aquí ja començaríem a parlar amb connexions amb l'Aragó. Els presidents de les cambres també adverteixen de la necessitat que tant el govern espanyol com el català fixin aviat pressupostos per donar estabilitat a l'economia. També esperen que la Generalitat aprovi finalment la llei de cambres que ha de regular el funcionament de les mateixes al territori català.